Crec ferventment que tota la prosa que val la pena llegir, val la pena llegir-la en veu alta, i que els ritmes que captem clarament en llegir en veu alta també els captem inconscientment en llegir en silenci. Úrsula Le Guin. Hola, Vicent, però què és això? Quina marxa portes? Això sí que és començar la tercera temporada per la porta gran. Ja veig jo que els capítols que tenim per davant tindran, com a mínim, ritme. Hola, Sandra. Tu has dit ritme. Avui parlarem del ritme, però no de la salsa ni de la música disco, que és la que a mi, ni que siga per edat, m'agafa de més a prop. Aquest és un podcast literari i no anem a decebre els nostres seguidors. Sobretot perquè jo no sé tu, però jo no en sé prou de parlar de tendències musicals. Així que, com diu el refrany, allò on no saps, no t'hi poses. Jo crec que tens tota la raó i millor parlem del que sabem i crec que fins i tot els nostres seguidors ens ho agrairan. Així que avui parlarem del ritme de les narracions literàries, entenc, i suposo que el millor serà, com sempre, començar pel principi. Ens expliques què volem dir quan afirmem que la història que estem llegint té ritme? I tant que sí. Quan afirmem que una narració té ritme, volem dir que la trama de la història que estem llegint o explicant avança a bona velocitat. O en termes més col·loquials, que passen moltes coses. Això dit a l'engròs i d'una manera no del tot exacta, perquè en realitat el ritme pot ser viu, com el de la música que acabem d'escoltar, però també pot ser lent, com el d'una balada, si tornem als termes musicals. I la clau de fet està en funció de si predominen els elements dinàmics o els estàtics, però de ritme podem assegurar que en tenen totes les narracions. A veure, elements dinàmics i elements estàtics dins d'una narració. Necessitarem, Vicent, que t'expliques una miqueta millor. Bé, ho intentarem. D'entrada, mira, si una història amb un ritme viu és aquella on la trama de la història avança de pressa, o per seguir amb la forma col·loquial, on passen moltes coses, els elements dinàmics seran aquells que més facin córrer el temps intern de la història que estem explicant, i els estàtics aquells que més l'alentisquen. Vist així, per exemple, les descripcions serien l'element més estàtic i els resums, aparentment, els més dinàmics. I dic aparentment perquè això no és del tot cert. No sé si m'ha quedat del tot clar i ara al final m'has fet una mica d'embolic. D'embolic, bé, ja m'ho imagine. Però de seguida trobarem llum, que no patisquen ni tu ni els nostres seguidors. Mira, a l'hora de construir un relat tenim 3 elements fonamentals: l'escena, el resum i la descripció. 3 opcions amb ritmes diferents, de la combinació dels quals depèn que en cada moment la història tingui el ritme adequat. Perquè hem de partir de la base que una novel·la és una combinació de ritmes diferents, segons el punt de la trama en què ens trobem. Per exemple, quan estem a punt del desenllaç, veritat que no t'agrada que abans d'abordar-lo et trobes amb unes quantes pàgines de pura descripció o dit d'una altra manera, on no passa res? És lògic perquè quan estem a punt del desenllaç el que volem és conèixer-lo i per tant el ritme lent d'una descripció, si es prolonga massa, ens pot arribar a desesperar. Necessitem, normalment, un ritme més viu. Ja va quedant una miqueta més clar. Es parla de 3 elements bàsics, anem a entrar una miqueta més en matèria. 3 elements bàsics a l'hora de construir una trama. Ja has dit que cadascun d'ells aporta al relat un ritme diferent. Així que no estaria de més que ens entretinguérem una miqueta, baixarem el ritme i ens expliques un poc més aquests 3 recursos. Bé, anem allà. Comencem per la descripció. En ella, la història no avança, o avança molt poc, perquè el narrador s'entreté a explicar-nos com és un paisatge, una habitació, un personatge. Per tant, podem dir que el ritme d'una descripció és 0 o ben poca cosa. Seria l'element, per tant, més estàtic. En canvi, en un resum de caràcter temporal, on condensem en poques línies uns anys, uns mesos o uns dies, el temps avança molt de pressa. En principi, seria l'element més dinàmic. Tot i que això té matisos, com deia abans, i com ara veurem. I finalment tenim l'escena, per no eixir-nos de la trilogia, on la història corre aproximadament a la mateixa velocitat que en la vida real. Pensa que el lector, quan assisteix a una escena, bé siga explicada pel narrador, bé dialogada pels personatges, o amb una combinació, com és més habitual, dels 2 elements, té o ha de tindre, si està ben dissenyada, la sensació d'estar assistint en temps real a allò que li expliquen. Per posar un símil, com si estiguera al teatre contemplant una representació. Per tant, l'escena tindrà un ritme més viu que la descripció i aparentment més lent que el resum. Per tant, com més escenes i resums i menys descripcions, tindríem un ritme més viu. Però això també caldria matisar-ho. Estic una miqueta encara com al principi.
Igual és que és el primer capítol. Queda clar que les descripcions alentixen el ritme, però no veig tan clar que realment els resums l'acceleren. De fet, com a lectora, la sensació que tinc és que les narracions amb més ritme tenen, sobretot, escenes i molt sovint molts diàlegs, no? No sé, aquesta és la meva percepció com a lectora. Sí, no et falta raó. Mira, fixem-nos en l'escena. Normalment està constituïda per 3 elements: el marc, l'atmosfera i l'acció. El marc són els elements fixos, una habitació, els mobles, etc. O, si estem a l'aire lliure, les muntanyes del fons, els arbres que hi pugui haver, etc. L'atmosfera són els elements més volàtils, els sons, les olors. I finalment l'acció la integren les paraules que pronuncien i els actes que duen a terme els personatges. Com que el marc i l'atmosfera els aportem sobretot en forma de descripcions, l'escena d'entrada tindrà més ritme com més alt siga el percentatge d'acció, que tant pot ser explicada pel narrador com conformada pels diàlegs que mantinguen els personatges. Però també passa, Vicent, de vegades, no? Que no totes les escenes, encara que tinguen un pes similar de l'acció, resulten igual de dinàmiques o en termes de ritme no totes tenen un ritme igual de viu. De fet, trobem novel·les amb moltes escenes que al mateix temps tenen un ritme baix. És complicat, el tema d'avui. Sí, una mica complicat, però trobarem la llum, no te preocupes. Mira, la clau està en quins tipus d'acció integren l'escena. Si aquesta acció aporta canvis constants a la història, tindrem la sensació que el ritme del relat s'accelera. En canvi, si l'acció és assossegada i no aporta canvis de rumb importants, tindrem la sensació que la història té un ritme lent. Però això no és tot. Per sobre de tots aquells elements se'n plana un altre que no havíem introduït i que també pot determinar el ritme del relat, el llenguatge. Així, per exemple, les frases curtes aporten més dinamisme que les llargues i les coordinades, és a dir, aquelles que uneixen conjuncions com la i, la o, etc., o les justaposades, les que estan unides per comes, aporten també més ritme que les subordinades. I els verbs d'acció aporten més velocitat, més ritme que els verbs estàtics. Per tant, el ritme també dependrà del tipus de llenguatge que fem servir. Molt interessant, esta part, Vicent. Tornem als resums, si et sembla, perquè havíem comentat que quan els utilitzem el temps corre molt de pressa, però que el lector, mentre els llegís, no té la sensació que aporten un ritme massa viu al relat. Explica'ns una miqueta més això. Sí, i és així perquè no podem identificar el ritme del relat únicament amb la velocitat amb què corre el temps de la història. Imagina un resum en què el narrador ens explica en poques línies els primers 20 anys d'un personatge. La sensació que tenim no és d'un ritme viu, sinó tot el contrari. La raó és que un ritme elevat l'obtenim no perquè el temps passe molt de pressa, com sembla a primera vista, sinó per la successió ràpida de fets que aporten canvis importants a la trama. I un detall important, aquests fets han d'estar explicats de manera suficient, és a dir, a través d'escenes, normalment. Així podem concloure, per anar una miqueta agafant informació, que el ritme del relat està constituït, en el fons, per la combinació dels diferents ritmes que aporten els distints recursos que fem servir per a construir-lo. I, molt important, depèn també del moment de la història en què ens trobem. El ritme haurà de ser més viu o més lent, haurà d'anar en concordança, no?, al moment del que està passant. En efecte, sí. El matís és important. No tindria sentit, per exemple, narrar uns fets que se succeeixen de manera vertiginosa, amb verbs estàtics i frases encavalcades que semblen no acabar mai, o interrompent la narració dels fets amb descripcions llarguíssimes. Per tant, el més important és que el ritme general estiga configurat per una sèrie de ritmes diferents, més veloços o més lents, en funció de les circumstàncies puntuals i les necessitats de cada fragment. De fet, de la correcta gestió dels ritmes de cadascuna de les parts de l'obra dependrà en part el poder de persuasió del relat. Així, una història d'aventures, ja poden intuir els seguidors que requerirà un ritme àgil i veloç que transmeta aquest ritme, és a dir, moltes escenes dinàmiques i poc profundes descripcions. Molta acció i un ús adequat i mesurat del resum. I també molts verbs, havíem dit, d'acció. Transicions breus o inexistents, i els fets s'hauran d'encadenar, no?, per donar aquest ritme d'aventures. Clar, i el contrari, si el que volem és explicar una història de ritme pausat, tindrem menys escenes, o en tot cas més estàtiques, un paper més important de les descripcions i la possibilitat que les transicions siguin més lentes. Però no hem d'oblidar que fins i tot en relats d'acció, on el ritme, com tu acabes de dir, ha de ser molt alt, és necessari, si volem que la narració siga consistent, que tinguem en compte dos principis. El primer, hem de narrar els fets amb el grau suficient de detall per a que el lector entre dins de la història. Si expliquem els fets per damunt, no aconseguirem sinó una successió superficial d'episodis que el lector apenes arribarà a captar com cal i, per tant, que difícilment calaran en ell, ni, per tant, li aportaran ritme. La segona és que, encara que siga de manera subtil,
I encara que siguin elements estàtics, també serà necessari incorporar els elements descriptius o de context que el lector necessite per entendre bé la història, ja que a tots ens agrada imaginar els llocs i les circumstàncies on ocorren els fets als quals estem assistint. Si falten els essencials, el lector li costarà assimilar en la seva correcta dimensió els fets i aleshores no captarà com correspon el ritme. I per entendre-ho del tot, ja que hem parlat de molta teoria, jo crec que aniria molt bé una de pirates. Què et sembla? Em sembla fantàstic, m'encanten les aventures de pirates. Yáñez es va quedar uns moments escoltant. Després va travessar l'hivernacle i va sortir mirant atentament al seu voltant. Es va amagar enmig d'uns arbustos i va veure uns quants soldats que estaven buscant-los, però de molt mala gana, després de tantes hores de tensió. Els altres devien estar fora de la tanca, havent ja perdut tota esperança de trobar els pirates en l'entorn de la vila. Confiem que tot surta bé, es va dir Yáñez. Si avui no ens troben, es convenceran que hem aconseguit fugir tot i la vigilància. Si tot surt bé, aquesta nit podrem deixar el nostre amagatall i endinsar-nos en la selva. Bé, aquest fragment pertany a la novel·la Sandokan, un clàssic d'aventures d'Emilio Salgari, un dels pares de la novel·la d'aquest gènere. I en ell es veu clarament com la prioritat de l'autor és dotar el relat d'un ritme viu. I per tant el que fa és mostrar fets. Yáñez, l'amic portuguès de Sandokan, observa, s'amaga, vigila i finalment formula un propòsit. No hi ha descripcions, tot i que en pot haver en altres punts de l'obra. I el marc apenes està citat. Un hivernacle, uns arbustos, una tanca. L'imprescindible per situar el lector. En canvi, hi ha molts verbs i poques frases subordinades perquè en els moments àlgids de la novel·la, i aquest és un d'ells, per tant, els protagonistes corren perill i, per tant, estem en un moment de clímax elevat, la prioritat és l'acció. I a ella s'han de supeditar tots els elements. Anem avançant, anem entenent tot això molt millor. Sí. Abans havia citat el tipus de llenguatge com un dels elements que condiciona el ritme del relat i com acabem d'escoltar amb el text de Salgari, un relat amb ritme viu ha de sustentar-se de manera preferent en frases curtes i, al contrari, un ritme lent necessitarà frases més llargues. Però suposa que tot no és qüestió tampoc d'allargar o acurtar les frases, sinó que hi haurà més elements a considerar aquells seguidors que estiguen pensant en el ritme, no? que volen donar-li a l'escena que estiguen treballant. Sí, clar, quan parlem de tipus de llenguatge no ens referim únicament a la mida de les frases, sinó a la combinació de diferents recursos. Així, per exemple, per aconseguir que el ritme d'una escena siga ràpid, hauríem d'utilitzar, com hem dit, frases curtes i fins i tot podríem eliminar verbs i complements si el lector els pot deduir sense necessitat de llegir-los. A més, faríem bé, com també hem al·ludit, de recórrer més a la coordinació i la justa posició de frases que no a la subordinació. També ens ajudaria, tot i que no és imprescindible, narrar els fets en present, de manera que el lector tinga la sensació que estan ocorrent al mateix temps que li els expliquen. Però si hem de fer servir el passat, com també és possible, convindria usar formes verbals perfectives, és a dir, aquelles que donen l'acció per tancada. Pretèrit perfet, pretèrit prefèrtic, perifràstic, m'ha costat esta. Perifràstic. Perifràstic. Bé, per exemple, saltar o va saltar, en lloc de saltava, que seria el pretèrit imperfet, que són aquells verbs que no donen a entendre que l'acció està acabada. A més, seria convenient emprar una alta proporció de verbs d'acció en relació al nombre, per exemple, d'adjectius o substantius, i triar un vocabulari que denote moviment. Si tornem al text de Salgari, va travessar, va sortir, es va amagar. Més coses. En la mesura del possible, ens ajudarà a aconseguir un ritme viu si eliminem del text les paraules llargues, i especialment els adverbis acabats en ment, tranquil·lament, dolçament, que donen una sensació de quietud excessiva, no? I ja, si aspirem a nota, això només si esperem a l'excel·lent, podem reproduir, com en el cas del fragment de Sandokan que hem escoltat, el pensament del protagonista de forma directa, amb poques o cap acotació del narrador, o també usar construccions que donen sensació de moviment, de progrés, com per exemple les enumeracions o determinades frases coordinades o justaposades que impliquen progressió. Per recursos no serà, Vicent. Jo crec que els nostres seguidors estaran posant la pausa, tornant darrere, recursos, això està molt bé. No serà per recursos que els estàs oferint. Suposa, ara, que si el que volem obtindre és un ritme lent, la cosa anirà totalment a l'inrevés. Efectivament, però per il·lustrar-ho millor, jo crec que no estarà de més que escoltem un fragment d'una de les novel·les emblemàtiques del ritme lent. A veure si l'encertes. Certament, el petit nucli no tenia cap relació amb la societat que freqüentava en Swan. I un home de món pur hauria trobat que no pagava la pena d'ocupar, com ell,
una situació excepcional en la societat per fer-se presentar després a casa dels Verdurin. Però a en Swan li agradaven tant les dones que, a partir del dia en què havia conegut més o menys totes les de l'aristocràcia i en què aquestes ja no havien tingut res més per ensenyar-li, havia deixat de donar importància a les cartes de naturalització, quasi títols de noblesa, que li havia atorgat el Faubourg Saint-Germain, si no era com una mena de valor de canvi, de lletra de crèdit desproveïda en ella mateixa de preu, però que li permetia improvisar una situació en aquell determinat cau de províncies o en aquell ambient obscur de París, on la filla del petit terratinent o de l'escrivà li havia semblat bonica. No era gens difícil, no? No, em sembla que no. La recerca del temps perdut de Proust. Correcte, de Marcel Proust, sí senyora. No t'equivoques. De fet, com dèiem, és un dels paradigmes de l'escriptura de ritme lent. És una obra on les reflexions s'encadenen i les frases subordinades se succeeixen les unes a les altres i van creant capes i més capes, aportant matisos i més matisos a la idea inicial. Frases llargues i encadenades juntament amb el predomini de noms i adjectius en relació als verbs i un escàs interès per l'acció pura. Tot això unit a un llenguatge altament elaborat fan de La recerca del temps perdut un llibre de ritme lent, lentíssim fins i tot a trams, on, més que el que ens conta, que també no ho negarem, pot ser interessant la manera en què ens ho conta. El misteri està en com s'aconsegueix tot això, no? Misteri és Proust, però... De fet, el misteri de la literatura sempre té una part inexplicable, però sí que podem enumerar alguns dels recursos que el senyor Proust fa servir per aconseguir que les escenes tinguin un ritme lent. No és d'estranyar perquè diuen que La recerca la va escriure al llit, per tant no és estrany que tinga un ritme lent, no? Bé, els més elementals, els recursos més elementals serien introduir descripcions o digressions reflexives, utilitzar oracions llargues, especialment les subordinades, i també formes verbals imperfectives, com dèiem abans, el pretèrit imperfet, i per tant que no donen l'acció per acabada, de manera que denoten una major lentitud. També podríem citar l'ús de verbs copulatius, seria estar que no tenen contingut semàntic i per tant simplement uneixen elements, és a dir, són paraules que no aporten ni significat i per tant la sensació que tenim és de més lentitud i lògicament el menor nombre possible de verbs d'acció. O al contrari de les novel·les d'aventures, introduir una major proporció de substantius i adjectius en relació als verbs, recórrer a paraules que denoten lentitud, adverbis en ment, per exemple, paraules en camp semàntic que impliquen inquietud, o introduir certes figures retòriques, com ara la comparació i les metàfores que tampoc facin avançar el temps de la història. Però tant en el cas de Salgari com especialment en el de Proust, i més enllà dels recursos, que està bé conèixer-los, hi ha sempre la màgia. La màgia sense la qual la literatura no ens meravellaria com ens meravella, ha d'haver màgia. I tant que no. Ens avances alguna cosa del primer episodi? Perquè avui hem començat ja amb molta d'entrada màgia, que serà més lleugeret. Però tu ja saps que els escriptors de les nostres obres fem servir fets i personatges inventats, però de tant en tant també ens servim de successos o persones reals per inspirar-nos. Sí, clar, allò de no, el que hi ha en esta novel·la no vaig a dir el que és ficció i el que és veritat, en qui m'he inspirat... I de vegades ho fem perquè la realitat és una font d'inspiració, com tu dius, però hi ha altres en què les nostres motivacions no són tan confessables i fem servir la literatura com una arma. D'això parlarem en el pròxim episodi. M'has deixat una miqueta inquieta. La literatura com una arma... Com una arma, sí. I motivacions no confessables. Això m'encanta. Sí. Es tractava de crear expectatives, bàsicament. Et sembla que anem a l'entrevista? Sí, però no. Què vol dir sí, però no? Avui m'estàs desmuntant el podcast. Hem començat en salsa, ara no vols fer l'entrevista? Bé, ja saps que enguany l'editorial Bromera celebra el 40 aniversari. Jo crec que ho saps millor que ningú. Alguna idea tinc, Vicent, alguna idea tinc. Bé, doncs ens hem demanat a alguns col·legues que ens expliquen alguna anècdota, alguna vivència, o simplement que ens facin arribar unes paraules per felicitar l'editorial. Així que, abans de passar a l'entrevista, per això el sí però no, si et sembla podem escoltar una d'aquestes postals de felicitació. Complim 40 anys i seguim somiant. Bromera. Per molts anys, Bromera. Soc en Salvador Massip, soc autor de la casa, estic molt content d'haver publicat 4 llibres amb vosaltres i encara més perquè fa just ara 20 anys Bromera va ser l'editorial que em va publicar la meva primera novel·la. Sense vosaltres no hagués arribat fins aquí. L'inici de la meva carrera literària doncs estava molt lligat a aquesta editorial que m'estimo molt. Moltes gràcies per la confiança que m'heu fet tots aquests anys i per molts anys més i per molts llibres més.
Moltíssimes gràcies, Salva. Quina emoció escoltar els autors, això és fantàstic. Que sí? Bé, doncs ara sí, passem a l'entrevista. Però els nostres oients han de saber que avui la cosa, ja ho havies dit tu abans, no anirà com sempre, que per una vegada ens hem intercanviat els papers. Avui no va res com sempre. A veure per on m'eixiràs ara. L'entrevista. Estàs preparada? Preparada no ho sé, una miqueta desconcertada segur que sí. Bé, ja et vaig advertir l'anterior temporada que et donaria una sorpresa. Una sorpresa que té un punt de venjança, no t'ho negaré. Perquè avui et toca a tu endevinar la identitat de la persona a la qual entrevistarem. I per donar-te una pista, com sempre, en llegiré un fragment. Això és la posició en la que me poses a mi en un compromís, doncs avui et toca a tu. Anem allà? Vinga, no perdones, eh? No me'n recordava jo del final. Vinga. Vinga, doncs, llegim. Que hi ha hagut dones importants en tots els moments de la història, ho sabem del cert. En tots, des de la prehistòria. Però una de les primeres dones valencianes de les quals tenim notícia és Viria Acte, que va viure quan la nostra terra formava part de l'imperi romà. Sí, ho has llegit bé. Estem parlant d'una valenciana romana. Viria Acte va viure aproximadament durant els segles I i II i la coneixem per unes inscripcions trobades a l'antiga ciutat de Valèntia, és a dir, València. El seu nom, Acte, ens indica que va ser una esclava que amb constància i valor va aconseguir ser una dona lliure. A veure, clar que sé a quin llibre pertany, Vicent. Ja puc intuir per on aniran les coses. Este fragment és de dones valencianes que han fet història. Escrit per Maria Viu i per Sandra Capcir. Perquè avui, estimada Sandra, l'entrevistada és tu. Ja. Així que, hola Sandra, benvinguda a l'Arquitectura en la Ficció. En el capítol d'avui hem parlat del ritme del relat i en capítols anteriors hem explicat com triar narradors, com posar nom als personatges i molts altres aspectes que cal tindre en compte a l'hora d'escriure un relat. Però no hem dit res, o ben poc, d'una qüestió fonamental per a que les històries que inventem els escriptors, arriben als lectors. I és que ens cal un element imprescindible, donar-los forma de llibre. I d'això se n'ocupen les editorials com Bromera, l'editorial que promou aquest podcast i que enguany està d'aniversari. I quina millor manera de celebrar-ho que entrevistar una de les persones que està al capdavant de l'editorial, és a dir, tu. Vicent, gràcies. La veritat és que em fa goig, de repent sentir-me com convidada. He canviat de cadira. Bromes a banda, això sí que no m'ho esperava, Bé, les sorpreses consisteixen en això. Estàs preparada? Vinga, estic preparada. Estic una miqueta nerviosa, A veure si... Vinga. Bé, quin record tens del moment en què vas començar a treballar a Bromera? Com era l'editorial en aquell moment? Quin record tinc? Recorde moltíssim l'entrevista de treball. Va ser un moment de molts nervis. Jo venia justament del món de la ràdio, de fer un programa de ràdio on parlava de literatura en col·laboració amb Bromera i vaig saber que hi havia una plaça de comunicació i per a mi allò era fascinant. Sempre havia sigut una bona lectora, el promoure des de la ràdio, parlar de llibres en valencià i en Bromera venia motivat per aquesta inquietud i el descobrir, jo crec que li passa a molta gent quan ve a l'editorial, el descobrir què és una editorial, com funciona, que hi ha coses que la gent pensa, sobretot els més menuts, no? Moltes vegades pensen que vos tenim així els escriptors amagats baix la taula o que imprimim els llibres. La veritat que va ser un moment fantàstic. L'editorial estava en un molt bon moment. Realment, sí, estàvem encara en l'edifici allà dels bombers que tenia la teulada en forma de llibre. Molt bé, molt bé. I quins creus que han estat els moments, perquè ara suposa que és un moment de fer un poc balanç, no? Els moments més importants de la trajectòria de l'editorial. Suposa que n'haurà hagut alguns al llarg de 40 anys. Sí, n'han hagut moltíssims. Ha sigut una editorial que ha treballat sempre, com bé sabeu, de la mà de l'escola, no? A l'ombra o al costat de la llei d'ensenyament i ús, però després ha anat donant passos de gegant amb el tema de la internacionalització, no? Atrevir-se a donar el pas a vendre la nostra literatura fora, publicar en castellà, també, per a segell infantil i juvenil i buscar nous mercats. Ha sigut un projecte, en aquest cas Josep Gregori, visionari en el sentit que no li ha fet por donar passos en aquest sentit. No es va quedar
en el spot que hem fet es parla del somni, no? D'un mestre que vol publicar llibres en valencià de qualitat per a la societat, per a l'escola, però el somni no es va quedar ahí. Vull dir, les inquietuds van anar molt més enllà i hi ha hagut passos importants. També han hagut moments difícils. En la crisi del 12 va haver un ERTO, hem passat pandèmia, hem passat Dana, hem tingut de tot, però vaja, crec que al final això és el que ens fa estar on estem, no? Tot l'aprenentatge de totes aquestes experiències que hem anat acumulant. Molt bé. Imagine que el panorama editorial, tant el valencià com el general, haurà canviat molt en tot aquest temps. Quins diries que han estat les claus principals d'aquests canvis i com s'ha adaptat Bromera als canvis? Així, quan parlem de mercat, crec que sempre hem de diferenciar-nos, no? No és el mateix parlar del mercat en clau espanyola o fins i tot catalana que parlar del mercat valencià. En general, en clau espanyola estem assistint a una concentració brutal del mercat amb dos grans grups, que tots sabem qui són, Planeta i Penguin, un mercat que es concentra més en un territori molt concret, perquè els dos grans grups estan a Catalunya i això és la realitat del mercat espanyol, no? La concentració en dos grans editorials de l'oferta literària. I el cas del País Valencià, el que hem vist, no? L'evolució és que no deixen de sorgir xicotetes editorials, que algunes són ja mitjanes editorials, i nosaltres sempre diem que això és molt bona notícia, que si hi ha espai per a més oferta, és un bon senyal, perquè hi ha competitivitat, hi ha autors i autores que vos podeu moure per diferents editorials, no esteu lligades només a una, i jo crec que és una molt bona notícia que en el cas del País Valencià, no, el mercat continua encara amb aquesta riquesa, amb aquesta diversitat editorials que no deixen de sorgir. I ara que parlaves del nostre país, quina creus que ha estat la principal aportació de Bromera al nostre país? La principal aportació, jo diria que sobretot aconseguir donar visibilitat a la gran qualitat literària, no? D'autors, d'autores, d'il·lustradors, de traductors, aconseguir ser l'altaveu, no? de tota aquesta cultura, tota aquesta capacitat creativa que tenim, no? I que necessita, com deies al principi, no? Un canal, un lloc on canalitzar-lo i fer-lo arribar als lectors, donar visibilitat al gran treball que feu els escriptors i les escriptores. Molt bé, i en clau més personal, quin diries que ha estat el repte més gran que has enfrontat en aquests anys? Crec que el repte més gran el tenim ara. Això està bé. Sí, clar, la jubilació de Josep Gregori i la incorporació del grup Planeta a Bromera és un repte gran, estar en la part de la direcció de l'empresa i mantenir, com crec que estem intentant mantenir, no, els valors, el sentit, el que mou a Bromera. No? Jo sempre dic que mentre ningú no té cap canvi és que ho estem fent bé, no? Perquè el repte és això, poder continuar com hem estat treballant fins ara. L'última. Quina importància creus que té la feina de l'editor per a l'èxit d'un llibre? Creus que la figura de l'editor ha canviat amb els nous formats digitals, les xarxes socials i tot el que tenim avui? Jo crec que la figura de l'editor no ha canviat, no? Perquè el principal mèrit o la responsabilitat de l'editor és tindre eixe olfacte, eixa capacitat de captar un autor o una autora i després d'acompanyar-lo en l'edició del llibre. Pot ser el que té ara l'editor, que no tenia abans, és més ferramentes d'escolta, perquè al final les xarxes socials, tota la qüestió digital, els canals de WhatsApp, el que són fonts d'informació una miqueta de les tendències, dels gustos del lector. No m'atreviria a dir que ara ho té més fàcil, perquè tampoc és això, no. Però sí que és cert que tal vegada té més canals per a poder escoltar el que els seus lectors o lectores poden necessitar. Continua sent la peça clau, juntament amb l'autor i l'autora de tot el que fem així, i és el que dona sentit. T'havia dit l'última i era la penúltima. L'última és si ha estat molt dura l'entrevista. No, hi ha alguna cosa que dic, hauria d'haver dit això, però ja està. Això passarà a tot el món, sí. Perquè sí. Molt bé, doncs espera que falta l'art qüestionari, ja saps, respostes curtes. Per a mi també, això no el podríem estalviar. Per a tu també no. Vinga, va. No te l'estalviaràs, faltaria més. Art qüestionari de la ficció. Quina lectura t'ha marcat més?
Totes marquen, però si he de dir una, Júlia, d'Isabel Clara Simó. I quin llibre no recomanaries mai? Algun que no m'hagi agradat, però ara és que no me ve... Estàs fugint d'estudi, Els autors els obliguem, els forcem a que hi contesten. Sí? Ai, ara no ho sé. M'has pillat. Amb quin autor clàssic diries que tens més afinitat? Amb quin autor clàssic tinc més afinitat? Bé, he dit Júlia, he de dir que sempre totes les reflexions d'Isabel Clara Simó, tots els llibres i relats que sempre m'he sentit molt identificada en el tipus de literatura i també en els valors, no?, que han acompanyat també sempre a l'escriptora. I quin és l'últim poeta que has llegit? L'últim poeta que he llegit, doncs hem estat en l'any Maria Beneito i ja saps que hem tret uns quants llibres i ha sigut inevitable, no?, retornar. Molt bé. Quantes versions fas dels teus textos abans de donar-los per bons? Jo no em considero escriptora per a res, però no sé, quan són coses delicades... Hem sentit un fragment, vull dir que un poc d'escriptora sí que tens. I una vegada publicat, els tornaries a reescriure? Sempre. Ni que siga, jo crec que és part, no?, de la condició humana, la necessitat de corregir o millorar allò que has fet. Quan escrius penses en el lector? Sempre. Públic final sempre present. Els de màrqueting, el públic final sempre el tenim present. Sempre compta. Com t'agradaria passar a la història? No era conscient de lo difícil que és això, Vicent? Som molt... Jo diria que com una bona persona. Molt bé. I com tries els temes de les teves obres? Això és una mica... Mira, els temes del llibre, dels projectes que hem fet, sempre van marcats a inquietuds personals i reivindicatives de la necessitat de millorar el món. Molt bé. La darrera. Així que pots començar a respirar. Davant d'interpretacions oposades, qui té raó, el lector o l'autor? Jo crec que el més és la discussió, no?, entre els dos. A qui li donaríem la raó? Perquè al final cadascú ho vivim d'una manera, la discussió. No li donaria la raó. A ningú dels dos, molt bé. Bé, Vicent, ja he agafat una miqueta d'aire, de veritat. Ara crec que tota la temporada seré més comprensiva. Més relaxada. I més relaxada quan els fem als autors i les autores el qüestionari. Ja tenim el primer programa, hem arribat al final. Tot arriba. Tot arriba. Res, ens quedem amb la curiositat del que ens has avançat, del proper capítol. Moltíssimes gràcies i ens escoltem prompte. Guió, Vicent Tusó. Direcció, Sandra Capsir. Realització, Xavier Magro. Locucions textos, Nelo Gómez i Yolanda Muñoz. Producció, Edicions Bromera.